Hem de fer nosaltres una pausa per publicitat i en tornar, entre altres coses, us convidem també a anar d'excursió amb el nostre expert, amb en Joan Carles Palos. Avui als 5 dies ens calçarem les esportives perquè vendrem d'excursió fins aquí, fins a Portals Vells. De fet, parlarem amb un historiador que ens contarà tota part de la seva història i alguns mites d'aquesta zona, però això serà d'aquí uns minuts, així que no vos ho perdeu perquè ho veurem d'aquí una estona aquí, als 5 dies. Però avui tenim un altre acompanyat, no és cap d'aquests dos, Joan Carles, perquè per conèixer més a fons aquest espai avui visitant Portal Vells, però amb l'historiador Agustí Aguiló. Ell és responsable de publicacions de l'Ajuntament de Calvià i amb ell mos endinsam en el passat fosc i enigmàtic de les pedreres de Portal Vells. Mireu. I d'avui als 5 dies hem vengut fins a Portals Vells, i és que com podeu veure som al paradís, però tot paradís té una història i és per això que avui volem conèixer la història d'aquest. Per això parlam amb l'historiador Agustí. Bon dia, com estàs? Bon dia, molt bé i moltes gràcies per convidar-me. Gràcies a tu per accedir a la nostra invitació, Agustí. Clar, tot paradís, per molt paradís que sigui, deu tenir una història. Aquesta platja de Portals Vells a la que ens trobam, per exemple, començant pel que és més obvi, el seu nom, d'on prové? Sí, bé, hi ha diferents teories. Resumidament, una és que en Joan Coromines diu que Portal seria el port alt de ciutat, en referència a ciutat, és a dir, més allunyat. Mascaró Passarius, per exemple, diu que hi ha una esplanada just davant on se treien les pedres de la pedrera per després posar dins les barques i anar cap a Palma, i aquesta esplanada és una miqueta elevada, per tant seria el port alt. I finalment, el que seria l'arxiduc parla de les obertures que fan com una forma de portal recta, en el llindar i els brancals, i per tant això li donaria la denominació de portals. I també, Agustí, clar, això, tota aquesta costa d'aquí de Portals Vells és zona de pedreres. De pedreres, sí. Clar, jo no sé si tenim alguna referència, quina és la més antiga, o alguna referència que sigui històrica d'alguna manera. Sí, hi ha documentació, per exemple, de la pedrera de Refubeig de 1341, és a dir, mitjan segle XIV, és la més antiga. Després, sobretot, per exemple, aquestes de Portals Vells són del segle XV ja. Cala Vinyes, primer, i després també hi ha la de Cala Figuera i la de Refubeig. La de Refubeig era la més bona. De fet, la documentació antiga diu la bona pedra de Refubeig. En referència que la qualitat de la pedra era bastant bona. I, per exemple, la de Refubeig dugueren pedra, ja en el segle XIV, a les murades del Cudi. I també aquesta pedra de Portals, també va servir per construir part de l'església de Sant Eulari de Palma. Continuant caminant per aquí, perquè sí que veiem aquí aquest petit penya-segat, però sí que me volies contar una història, no?, que va succeir per aquesta zona. Sí, en el segle XV, aquí hi havia molta activitat, hi ha un document que cita fins a 16 noms de trencadors de pedra, però veu que uns envaïen les places dels altres, les places que eren llocs on havien de treballar cadascun d'ells. El gremi de picapreders va haver d'intervenir, va venir en Guillem Sagrera, el genial arquitecte de la Llonja, i bé, hi posaren un pot d'ordre i després feren com unes ordinacions, perquè cadascú respectés els seus llocs. I ara, companys, ja estem el que diríem que és la cova de Portals Vells. Agustí, estem en aquesta cova i el primer que veiem, res més a entrar, és aquesta paret que té com un nítxol, no? Bé, té un i en té un altre que ara el veurem allà darrere. Sí. Bé, això se remunta en el segle final de l'edat mitjana, segle XIV-XV, en què uns mariners genovesos els va plegar mal temps en alta mar i se varen arrasserar en aquesta cala i dugueren una imatge de la Mare de Déu aquí. I durant molt de segles va estar aquí.
Clar, li varen fer diferents fornícules o nínxols per posar l'estàtua. Té una decoració molt curiosa, els autors la qualifiquen d'esotèrica o enigmàtica. És que, clar, feien diverses inscripcions, no? Però només algunes d'elles fan referència al cristianisme. Sí, és com una simbologia, diguem-ne, pagana en segons quins aspectes, no? I aquesta cova s'ha convertit en un lloc on fer pancaritats. Exacte, ben important. El diumenge de l'Àngel, i venia gent de Calvià, venia gent de Gènova, també venia gent de la barriada ciutadana de Santa Catalina, i bé, aquí feien un poquet de berenar, 4 balls... Un poquet de festa, no? Efectivament. Però després, aquest espai, venien els pescadors, venien els mariners, hi posaven guardes d'ovelles i tot això. I clar, no era un lloc molt adequat per la Mare de Déu, i l'any 1862, concretament, s'endugueren l'estàtua o l'imatge cap a la parròquia de Sant Joan Baptista de Calvià. I posteriorment demanaren al marquès de la Romana, que era l'amo, el propietari de la zona on hi ha ara els portals nous, ben dinat i tota aquella encontrada, i s'hi va erigir l'oratori de Portals Nous. Que se va dir Portals Nous, hi dugueren la Mare de Déu l'any 1865, i se va dir això, Portals Nous, per referència als portals vells que són aquí. I ara s'acorda allà. Així que, Agustí, moltíssimes gràcies per fer-nos aquesta petita ruta senderista, que ha estat molt guapa, així que moltíssimes gràcies per atendre en els 5 dies i tant de bo que els nostres espectadors s'animin a fer una passatgedeta per aquí. Moltíssimes gràcies, Agustí. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Xavi. També gràcies a en Agustí per tot això que m'ha après, però és que malauradament una excursió no sempre surt així com us agradaria i podem tenir algun contratemps, però per això sempre hem de dur a la motxilla una petita farmaciola amb allò indispensable per poder atendre els petits mals que mos puguen fer o mos puguin sorgir.